A la fonamentació de la metafísica dels costums, Kant explica que podem entendre la llibertat en sentit negatiu o en sentit positiu. Aquestes dues perspectives han estat molt presents dins de la història de la filosofia. Hi ha pensadors que s'han decantat per una i altres per l'altra. Qui va estudiar millor aquesta qüestió va ser Isaiah Berlin, en el seu article Dos conceptes de llibertat. Segons Berlin, els dos tipus de llibertat responen a preguntes diferents. La llibertat negativa és la resposta a la pregunta «Quin és l'àmbit en què una persona se li permet ser o fer sense interferències externes?» I la llibertat positiva és la resposta a la pregunta «Qui o què és la causa del control que pot determinar que algú faci o sigui una cosa o una altra?» Anem a veure amb una mica més de detall les implicacions dels dos conceptes. Segons Berlin, en termes negatius, puc dir que sóc lliure en la mesura que ningú interfereix en la meva activitat. En canvi, no sóc lliure en la mesura que els altres m'impedeixen fer el que jo faria si no m'ho impedissin. I, depenent de com de gran és aquest impediment, jo podria dir que estic coaccionada o oprimida. Ara bé, Berlin assenyala que aquesta coacció no es pot aplicar a qualsevol mena d'impediment o incapacitat. Si algú no pot volar, viure sota el mar o no pot llegir perquè és cec, seria absurd dir que està oprimit per aquestes raons. Ser lliure no significa l'absència d'obstacles en sentit absolut, sinó que els altres no s'interposin en la meva activitat. Per Berlin, el criteri d'opressió és el paper que jo crec que representen els altres, de forma directa o indirecta, amb intenció o sense, en la frustració dels meus desitjos. Ser lliure vol dir per mi que altres no s'interposin en la meva activitat. La llibertat en sentit negatiu es pot entendre, doncs, com un àmbit, un espai en què les persones podem actuar sense ser obstaculitzades pels altres. Com més extens sigui aquest àmbit d'absència d'interferències, més àmplia és la meva llibertat. Aquest tipus de llibertat ha estat la defensada per diversos pensadors al llarg de la història. Els més representatius són els britànics Locke i Mill i els francesos Constant i Tocqueville. Tots aquests, d'alguna manera, pensaven que era impossible que tots els homes gaudissin d'una llibertat natural sense restriccions, perquè, entre d'altres coses, la meva llibertat podria interferir en la teva. Per això, defensaven que el límit de la llibertat era la llei. D'aquí també sorgeix la idea d'igualtat de llibertat. La llei limita la meva llibertat perquè ha de ser compatible amb la de l'altre, però al mateix temps també ha de fer possible mantenir una mínima esfera de llibertat personal que no pot ser violada de cap manera. Al mateix temps, aquí també apareix la distinció i la frontera entre l'esfera privada, l'àmbit on una persona pot fer el que vulgui sense que els altres tinguin dret a intervenir-hi, i l'esfera pública, allà on una persona ha de complir amb les seves obligacions de cara als altres, per garantir que també ells tinguin la seva esfera privada. El negatiu és un concepte bastant modern de llibertat. Berlin també l'anomena llibertat política, per la seva vinculació clara amb la política i el paper de l'Estat i del govern. I podem dir que és la base de l'ideal de llibertat del liberalisme. Un cop explicat això, podem reformular les preguntes anteriors. Des del punt de vista negatiu, la llibertat negativa reflexiona sobre la pregunta «En quina mesura intervé en mi el meu govern?» En canvi, en sentit positiu, reflexiona al voltant de «Qui em governa a mi?» La llibertat positiva va lligada al desig de l'individu de ser el seu propi amo. La idea és que les decisions i la vida depenguin d'un mateix i no de forces exteriors, independentment de quin tipus siguin. És una idea de llibertat que posa l'èmfasi en la consciència, en la maduresa, en la capacitat i la voluntat de cada persona d'escollir, d'actuar, de decidir,
sense que ningú decideixi per aquesta i acceptant la responsabilitat que tot això comporta. Si la llibertat negativa està lligada a la política, podem dir que la llibertat positiva està especialment lligada a l'ètica o fins i tot a la moral, tot i que ja veurem que les seves arrels afecten altres disciplines filosòfiques. Una persona és lliure en sentit positiu quan aquesta és capaç de determinar les seves pròpies accions, quan les decisions i eleccions que pren no estan manipulades per altres persones. En paraules literals de Berlin, sobretot, vull ser conscient de mi mateix com a ésser actiu que pensa i que vol, que té responsabilitat de les pròpies decisions i que és capaç d'explicar-les en funció de les seves pròpies idees i propòsits. Així, podem dir que som lliures quan la causa i el control de les nostres decisions es troba en nosaltres mateixos. En canvi, no som lliures i ens sentim esclavitzats en la mesura que creiem que això no és veritat i que algú altre o, atenció, alguna cosa que no és exactament el nostre jo conscient decideix per nosaltres mateixos. Després tornarem sobre aquesta qüestió. Aquest és el tipus de llibertat que en bona part defensaran els filòsofs il·lustrats i, en especial, Kant. Per Kant, la llibertat positiva no és altra cosa que autonomia, entesa com la propietat de la voluntat de ser una llei per si mateixa. Kant lliga el concepte de llibertat a la racionalitat. Per ell, ser lliure en sentit positiu significa obeir, seguir i fer cas de la raó. La racionalitat, a diferència, per exemple, dels instints, és la capacitat exclusivament humana que ens fa reflexionar i prendre decisions de forma autònoma. Per això sóc lliure si obeeixo la llei que jo mateixa m'he donat, que la meva racionalitat em fa obeir perquè segueixo els dictats de la raó. És en aquest tipus de distinció on, segons Berlin, trobem també una distinció que històricament ha determinat la idea del jo, de persona o d'ésser humà. Quan lliguem la llibertat a la racionalitat, ens sorgeix una idea en la qual els éssers humans som éssers duals. Estem dividits internament per dues meitats que tot sovint lluiten l'una contra l'altra. Una part és la instintiva, la dels desitjos, la de les passions, i l'altra, totalment oposada, és la de la raó, la del pensament lògic, la del control i la que hem d'obeir per ser realment lliures. Això, inevitablement, significa que, a part de la divisió, també hi ha una jerarquia entre les dues parts del jo. En el cas que estem tractant és clar, ser lliure, ser amo d'un mateix, ser autònom, significa també sotmetre les passions, els instints i els desitjos a la raó. Així doncs, podem veure que la idea de llibertat positiva endinsa les seves arrels en la concepció mateixa dels éssers humans i que, per tant, a diferència de la negativa, té molt més recorregut dins de la història de la filosofia. I amb això hem acabat l'esquema dels tipus de llibertat.